inputs de diferents projectes que parlen de moltes hectàrees per posar plaques solars, projectes de 100 hectàrees, i tot això ens agafa sense cap mena d'informació ni sense saber de què ve i cap a on va. I ens comporta una pressió. Així, acte seguit, ens comporta una pressió que tota la terra que deixi o deixés de ser productiva agràriament, és un impacte sobre la pagesia, és un impacte sobre el munt d'explotacions familiars, directament pel fet de deixar de produir, però indirectament perquè molta d'aquesta terra està lligada a plans de dejeccions i està lligada a granges i està lligada a produir més coses que allò que primàriament produeix la terra, sinó que va tot lligat a tota la producció, a tota l'escala agroalimentària que nodreix aquesta terra a nivell de tot Catalunya. Bé, aquesta problemàtica es va intensificant i fins al nivell que aquestes darreres setmanes és habitual de telenotícies, de diaris, de 30 minuts, etc. És un tema habitual, és un tema que constantment posem als mitjans de comunicació i se'n parla i és un problema. El dia que proposàvem la xerrada o, diguéssim, el propi rètol que vam fer de la xerrada, parlàvem de 214 parcs i 7.200 hectàrees. Això fa 10 dies i avui estem parlant de 222 projectes amb 7.600 hectàrees que hi ha presentats a data d'avui. Estem parlant d'una quantitat de superfície que ens supera, 7.000 i tantes hectàrees, però estem en un creixement, estem en el mig del creixement i tot això ens fa falta informació i ens trobem, per altra banda, també amb el Departament d'Agricultura, que en un primer moment sí que semblava que era molt més proteccionista a favor de la producció agrària, però que ara el que fa és deixar com alliberat que un 10%, o dona com per suposat que un 10% de la superfície agrària de cada municipi s'ha de poder dedicar a fer-hi parcs solars. I això té una afectació molt directa, com deia abans, sobre la producció agrària a nivell de Catalunya, però molt personalment sobre moltes explotacions de les nostres contrades. Això ens porta a demanar informació, a buscar informació i contactem gràcies al Jofre, sobretot, de la xarxa de custòdia del territori i gràcies a tot un seguit de gent, contactem amb l'Eduard Forró, que és qui ens farà la xerrada d'avui, o qui ens posarà llum a tantes ombres que tenim. L'Eduard Forró és enginyer tècnic, és un enginyer tècnic que ha treballat i treballa en temes d'energia i en temes de conservació de la natura. També ha editat diversos llibres i treballs sobre aquests temes. És coordinador del col·lectiu CEMES. El col·lectiu CEMES és un col·lectiu que diu que com a objectius principals té produir coneixement orientat a impulsar la transició a un model energètic social sostenible i divulgar aquests coneixements. I com a tal, com a coordinador d'aquest col·lectiu, l'Eduard Forró ens farà la xerrada. Després, el Jaume Pedrós, que és membre de la Permanent Nacional, farà la xerrada, el posicionament de la Unió de Pagesos, així com a tancament d'acte. Ell, que és, això com deia, membre de la Permanent Nacional i responsable d'energies renovables de la Unió de Pagesos. Sense allargar-me més, ja, Eduard, passo la paraula i tornar a insistir. Moltes gràcies per la vostra disponibilitat i per explicar-nos, a veure què s'explicarà, per donar-nos informació que no tenim. Gràcies. Molt bé, doncs molt agraït. A veure, intentaré compartir-vos una pantalla per fer una miqueta més amè, que no sigui només la xerrameca que us faré, però ho intentaré. Doncs vinga, engeguem una miqueta, va, digues bona tarda a tots.
jo i en nom del col·lectiu i meu, doncs primer us vull agrair que ens hagueu convidat en aquesta taula. Veieu, és evident que la transició energètica, el sistema energètic, crec que això ja està assumit per gairebé tothom, doncs necessitarà una ocupació de territori. L'aprofitament de les fonts renovables d'accés a l'energia doncs comportaran una ocupació del territori perquè les hem d'anar a buscar allà on estan els potencials. I, per tant, vull dir, trobarem els corredors eòlics, hi trobarem les fotovoltaiques, hi trobarem la biomassa, tots els elements, fins i tot la hidràulica, doncs la trobarem impactant sobre el territori. Diguéssim que ja no és nou. Però, aviam, jo intentaré avui explicar-vos o exposar d'una manera breu quines podrien ser aquestes necessitats de territori i com podríem procedir d'una manera ordenada per a la seva ocupació. Sònia, passa'ns la diapo. Doncs, veieu, com a orientació, la implementació d'un sistema energètic per Catalunya, 100% fonts renovables, necessitaria la captació, fixeu-vos que dic captació, no utilització. L'energia útil que en traurem, diguéssim que és inferior, però necessitaríem captar una quantitat d'energia que estaria de l'ordre dels 19.300 kWh per habitant i any. Això són uns 144.000 gigawatts hora, diguéssim, d'energia a Catalunya. Però fixeu-vos la data, uns 19.300 kWh per habitant i any. Amb això, diguéssim, estaríem a l'ordre de poder tindre un sistema energètic per Catalunya. Tot això, si fem una bona gestió de l'energia, practiquem l'estalvi, practiquem l'eficiència, és a dir, si ens portem bé, perquè si no això pot anar a parar a xifres impensables. I captar aquesta energia doncs ens representa unes necessitats, diguéssim, termosolars, eòliques i fotovoltaiques, doncs que si li restem les captacions per usos propis, és a dir, les que podem obtenir amb l'aprofitament de teulades, de patis d'habitatges, de superfícies comercials, en fi, d'activitats, del que és superfície construïda, habitada. Doncs la resta que ens quedaria pendent suposaria aproximadament unes 65.000 hectàrees de territori. És a dir, estem parlant aproximadament d'una aportació per habitant de 85 metres quadrats de superfície. Passes la diapo, Sònia? Llavors, fixeu-vos aquesta diapositiva que està tret d'aquest llibre que jo vaig fer de la transformació del sistema energètic, recursos, raons i eines. Quan planteges un model energètic, te'n dones compte que des d'un punt de vista tecnològic, la solució, diguéssim, més idònea, la que a més té lògica, no sols tecnològica, sinó una lògica conceptual, seria fer avançar la transició energètica de model a base d'un esglaonament. És a dir, fer una transició esglaonada, és a dir, anar cobrint etapes. Fixeu-vos en el gràfic aquest, és a dir, el primer graó que hauríem de posar, que hauríem de pujar, doncs són les captacions d'energia pels usos propis. És a dir, tota la que puguem fer nosaltres, tant en habitatges com en activitats empresarials, com en serveis públics, doncs bàsicament d'aprofitaments termosolars per escalfar l'aigua, per la climatització, per l'ús de la biomassa i per les fotovoltaiques i eòliques de petit format, és a dir, aquelles que ens podem instal·lar a casa, per dir-ho planer. Doncs, un cop assolit aquest primer graó, podríem entrar en un segon graó, una segona etapa. Captacions d'energia a base de fotovoltaiques i eòliques, però en els entorns propers. És a dir,
encara no hem entrat a les grans superfícies de terreny rústic. Encara podem aprofitar terrenys, inclús urbanitzats, que són molt propers. Això ens donaria peu a la utilització massiva, l'aplicació massiva de la bomba de calor en els sistemes de climatització i de producció d'aigua calenta, que tenen un rendiment tremendo. I també, diguéssim, que ens permetria començar la mobilitat elèctrica, la mobilitat en vehicle de tracció elèctrica de curt abast, és a dir, de curts recorreguts, lleugera, la que farem funcionar, que ja estem fent funcionar, diguéssim, bàsicament amb bateries. A partir d'aquí ja podríem entrar en un tercer graó. Podríem començar les grans fotovoltaiques i eòliques, de gran abast, i començar a obtenir el vector hidrogen, que ara tant de moda s'ha posat en les últimes setmanes. Doncs, guaiteu, això estem parlant de que, lògicament, se n'hauria de parlar al tercer graó. Per què hidrogen? Doncs com a vector que permet l'emmagatzematge massiu d'energia. És a dir, el que ja comença a facilitar-nos la regulació entre els horaris que captem l'energia i els horaris en què la utilitzem. És a dir, el gran pulmó regulador. A partir d'aquí ja podríem arribar a un quart graó, quart i definitiva fase, que ja seria acabar de desplegar aquestes grans captacions per l'obtenció massiva d'aquest vector hidrogen i, per tant, ja podríem començar a prendre relleu en el gas fòssil, que ens estaria encara mantenint les centrals reguladores, sobretot elèctriques, i l'aplicació de l'hidrogen a les grans cambres de combustió, perquè no oblidem que hem de coure el ciment i hem de fondre els metalls. I per això necessitem temperatures molt elevades i cambres de combustió molt elevades. I un factor més, que seria assolir ja la solució al transport de gran abast i de gran tonatge. És a dir, els vehicles particulars de llargs recorreguts, però també el transport col·lectiu, és a dir, trens, és a dir, ferrocarril, autobús, vaixell, maquinària pesada. És a dir, tot això ho podríem ja tenir solucionat. Però fixeu-vos que estem parlant d'una quarta fase. Tecnològicament, què ens passa avui? Que quasi tenim oblidat el primer graó, el segon gairebé, i ja estem parlant del tercer i el quart. Clar, què ens passa? Doncs que si ho féssim ordenadament, això ens permetria el dimensionat energètic de cada graó. És a dir, fixeu-vos el criteri. Tot el que aconseguim aportar d'energia al primer graó, ja no la necessitarem captar en el segon, ni en el tercer, ni en el quart. Per tant, cada graó, diguéssim, que facilita ajustar la quantitat d'energia dels següents graons. Clar, si ens saltem els graons, tecnològicament què ens passa? Que ho hem d'anar tot a captar en els tercers i quarts graons. I llavors estem desaprofitant, com veurem ara, l'oportunitat i, evidentment, també territori. Ens passes la diapo, Sònia? Fixeu-vos, aquesta segona, que és del mateix llibre, diguéssim, però està en l'apartat, diguéssim, d'energia i territori. És un paral·lelisme, perquè resulta que aquesta diguéssim, transició esglaonada també es tradueix en una possibilitat d'ocupació de territori també ordenada, també de forma esglaonada, tant en la quantitat de territori com en la tipologia dels espais a ocupar. És a dir, fixeu-vos, com a criteri general, en el primer graó encara no suposa cap ocupació de territori. Vull dir, estem utilitzant, diguéssim, cobertes, patis, polígons industrials, parcel·les urbanitzades. No estem ocupant territori. El segon i el tercer graó ja podria, que és aquell de captació en l'entorn proper i començar ja a obtenir ja un primer estadi de captacions massives d'energia,
Doncs estaríem parlant només d'ocupar espais que, de fet, ja estan ocupats per infraestructures que són també de servei públic i que tindrien tot el sentit de que passessin a ser aprofitades com un servei energètic, perquè també és un servei públic. Per tant, tenen tota la missió de fer-ho. I quan dic això estic parlant d'aprofitar abocadors, pedreres, terminals de mobilitat, línies de ferrocarrils, autovies, autopistes, canals artificials d'aigua, làmines d'aigua dels pantans, dels embassaments. I això ens permetria llavors arribar entre aquest tercer i quart graó i final a on realment necessitaríem una ocupació de terreny rústic. Que hauríem tingut temps, evidentment hauríem tingut temps per preclassificar amb l'exclusió de les zones protegides, dels interessos de la biodiversitat, de la conservació de patrimoni i donant prioritat a aquells terrenys de menys valor agroramader i aquells terrenys, per exemple, amb pendent natural, que són molt rendibles per la captació d'energia, sobretot si estan en orientació sud, perquè permeten captar molta energia en menys territori, perquè diguéssim que minimitzem ombres i, per tant, ocupació de plaques de captació fotovoltaica, i que, en resum, és a dir, en resum, Sònia, si ens passes la 5, en resum, doncs, podríem dir que si partíssim d'un model energètic, doncs podríem planificar la transició i, per tant, això ens permetria poder ajustar al màxim les necessitats de captació d'energia. Quanta energia necessito? Si tota la que em puc fer jo i no ocupo territori ja la puc descomptar, perquè si no faig aquest primer pas, l'ocupació de territori se m'incrementa perquè tot se'n va parar a la resta d'ocupacions. Per tant, aprofitar al màxim les superfícies construïdes i les infraestructures públiques existents. Això també ens permetria reduir al màxim les necessitats de terrenys rústics, perquè serien els del darrer graó i, per tant, tot el que hem pogut aprofitar en els primers graons no ho necessitem aprofitar en aquests darrers, que ja són els de terreny rústic. I això també, repeteixo, ens donaria temps a classificar els terrenys disponibles i preveure un impacte mínim sobre la sobirania alimentària, l'economia, la conservació de l'ecosistema, la biodiversitat i també una cosa molt important, que és la vertebració una altra vegada del territori, evitar la despoblació, que és un problema brutal que estem arrossegant, diguéssim, a Catalunya i sembla que no en fem cas. Sònia, si ens passes la darrera. Doncs, fixeu-vos, fins aquí el que podem fer encara. El que hauríem d'haver fet, però és que ja ho podem fer encara. I som a temps, podem fer-ho. Però quin és l'escenari actual? Doncs fixeu-vos, l'escenari actual és que no disposem de model. No disposem de model i anem a correcuita de compromisos burocràtics europeus. D'aquí està el decret llei 16/2019, que entra en vigor, diguéssim, a correcuita, precisament per eliminar traves al desplegament d'aquestes renovables i especialment en terreny rústic. És a dir, sembla que ja abandonem el tema que, clar, serà un problema de terreny, de més territori, de més ocupació. Per tant, amb aquests paràmetres, què ens passa? Doncs que la transició energètica ens queda en mans de les entitats de negoci. I les subhastes del govern espanyol de quotes, al meu parer, completament errades, doncs encara esperonen més l'expansió selectiva d'aquestes iniciatives de negoci. Per tant, els paràmetres de cerca de terreny per a aquestes iniciatives de negoci
doncs resten limitades al lloguer més barat, la mínima inversió tecnològica, i per tant això els porta a buscar terrenys plans i amb xarxes elèctriques d'evacuació d'energia properes. I en definitiva, aquesta manca de previsió el que fa és passar tota la pressió sobre els terrenys rústics i, per tant, sobre els ecosistemes, la biodiversitat, el sector agrari i ramader. Bé, jo, si em permeteu, jo voldria deixar aquí la meva intervenció, almenys de moment, per poder obrir espai al debat, per tractar de recollir les vostres inquietuds i intentar trobar o intentar veure si us podem aportar sortides a una transició energètica que, evidentment, és ineludible. És ineludible. Però és que en aquest moment es troba en un punt on, per manca de planificació, estem posant en risc molts valors que, en el meu parer, són irrenunciables per al futur de Catalunya. Per tant, moltes gràcies per la vostra atenció i intentem obrir una mica de diàleg amb vosaltres, aviam si podem entre tots aportar llum a què fer i com poder-ho remenar. Molt agraït. Gràcies, Eduard. Si voleu, o escriviu pel xat o, si no, podeu aixecar la mà i us aniré donant pas. De moment, miro els missatges que estan aquí. Ernest Cubells posa: falta que es desplegui la llei d'espais agraris. No s'hi val jugar amb la suor dels pagesos i exercir la pressió que recau en les nostres terres. Hem d'apostar cap a l'autoconsum. El Jofre diu: això, Eduard, és degut als interessos econòmics de les grans energètiques. Per què els governs combreguen? Els anem contestant una miqueta, Sònia? Et sembla? Sí. Val, doncs, clar, falta la llei d'espais agraris. Esclar, fixeu-vos, si tinguéssim un pla energètic de Catalunya i un desplegament pautat, tindríem a la mà tots els elements perquè qualsevol llei que es desenvolupi pugui adaptar aquestes necessitats. És a dir, a concepte meu, el pla energètic és dels primers interessos nacionals de qualsevol país. Per què? Perquè l'energia és transversal a totes les activitats i a tot el que fem. Per tant, si tinguéssim aquest pla, tinguéssim aquesta ordenació, evidentment que tota una llei de desenvolupament agrari ja ho hauria de tenir en compte. I, per tant, ja estaríem en el bon camí, ja estaríem incorporant sinergies. Ara què ens passa? Ara no les tenim. Per tant, segurament que el camí que pot seguir una llei de desenvolupament agrari serà la de, diguéssim, parlar d'agricultura per una banda i no connectar-ho amb energia ni amb territori per una altra. I per tant, ja tornarem a tenir un entrebanc més. Quant a l'apostar per l'autoconsum, el que anomenem, diguéssim, autoconsum, que a mi, diguéssim, no m'agrada massa parlar d'autoconsum, m'agrada més parlar de captació d'energia per ús propi, perquè ja sabeu que l'energia no la consumim, i també això ens ajudaria una miqueta a treure aquesta paraula consum, que converteix l'energia en un bé de compra i venda i, per tant, sotmès a possibilitat d'especulació, i, en canvi, l'allunya del concepte d'energia com a dret universal, com a accés a l'energia com un dret universal. Però, bueno, diguéssim que aquest autoconsum ens cobriria una part, però és una part que aproximadament del sistema energètic, si ho féssim bé, podríem arribar a assolir un 15 a un 20% de les necessitats energètiques. Però no més, no podem passar d'aquí, amb el que és autoconsum. Però fixeu-vos, és el primer graó que jo he pautat en aquest programa. Importantíssim, i tant. En quant a en Jofre, que ens deia
això és degut als interessos econòmics de les grans energètiques? Bé, jo diria, jo m'agradaria afegir una... Està molt bé la pregunta. És a dir, però per què passa això? Si tu, com a govern, no tens governança, és a dir, no tens un pla, no tens un sistema, el que fas és simplement deixar que aquest sistema, deixar en mans de que els interessos econòmics planegin per tu el sistema energètic. Clar, llavors què passa? Bé, els interessos econòmics es belluguen, diguéssim, per això, pels seus interessos econòmics. És a dir, ells no tenen per què regalar-li a cap país una gran empresa. No té per què regalar-li el know-how a un país, diguéssim, no té per què fer-ho. En tot cas, és el país, és el govern que cedeix. Fins i tot ara està cedint, però és que fins ara el que hem fet és vendre les estructures públiques d'energia que ja teníem. Els hi hem venut a la privada. I això, bueno, ho han fet els governs, són democràticament triats a les urnes, per tant, se suposa que ja hi ha una voluntat de la societat en què això sigui així. Per tant, jo diria, el problema és directament d'aquests grans oligopolis energètics. Bueno, no, el que heredem és la conseqüència d'haver delegat amb ells això i ells, evidentment, ho exploten a la seva manera. I si tu et deixes influir i deixes governar-te per aquests interessos, en definitiva, la societat quedem sota el govern d'ells. Però, clar, per què no respon la nostra governança? Per què no agafem aquesta iniciativa? Això és el que ens haurien de preguntar. Sònia, hi ha una pregunta també de... El Pau Batlle. Pau Batlle, oi? Sí, pots parlar. Que diu, aquesta situació d'indefecció dels terrenys agrícoles és endèmic. Ha passat sempre amb l'especulació urbanística. Sí. Bueno, o sigui, el que està passant és, diríem, el contingut i el continent. Per exemple, el que és el planejament urbanístic és l'expansió urbana sobre els terrenys agrícoles. Històricament ha sigut així. Històricament hi ha hagut una especulació urbanística, i sobretot a partir dels anys 70, precisament quan desapareix Franco i apareixen els partits democràtics, sobretot jo que soc del Baix Penedès, va ser una gran expansió, tota la costa, les urbanitzacions a la muntanya... I ara què estem? Estem amb la logística. O sigui, a cada època hi ha una excusa per seguir colonitzant l'espai agrícola i l'espai natural. Llavors, què passa aquí? O sigui, no tenim governants, i la pregunta és aquesta. O sigui, fins ara jo crec que no hem tingut governants. Hem tingut gent que els han votat nosaltres, però ells s'han fet cas de les grans empreses, com deies tu. O sigui, llavors, nosaltres estem aquí mantenint el debat del pla territorial de la vegueria Penedès, amb el senyor Damià Calvet, amb el senyor Serra, etc. I què ens trobem? Que, per una banda, ens diuen que tot ha de ser sostenible, que hem de lluitar contra la crisi climàtica, que tomba que gira, i per darrere te la foten i comencen a donar llicències amb empreses logístiques, etc. I estem al territori, que trinem, perquè ens estan donant pel sac per tot arreu. Llavors, com ho hem de fer, això? A qui collons hem de votar? Perquè no ens passin aquestes coses. O sigui, no hi ha un polític amb seny que digui no, fem-ho bé les coses, perquè costa molt poc de fer bé les coses. O sigui, això que has plantejat tu és el primer que s'hauria de fer. O sigui, anem per parts, a poc i bona lletra, i segur que arribarem lluny. Però no, fins ara ens han tingut amb l'impost al sol. I quan han acabat l'impost al sol, havien estat preparant tota aquesta assalto al poder de les energies verdes. No pot ser això. Les energies verdes són nostres. Han de ser des del propi territori. I aquest és el gran tema. Llavors, no sé com fer-ho, això. Llavors, des del pla territorial, nosaltres el que proposem és dir que no creixin els pobles, ni les ciutats, ni les zones industrials. Jo, sobretot, l'experiència del Baix Penedès, que hi ha moltes urbanitzacions escampades pel territori, i són urbanitzacions de 4 persones, perquè són xalets americans.
La qual cosa, més que expandir-nos, el que podem fer és comprimir-nos. Després el tema de que necessitem polígons industrials, perquè si no, bueno, què farem, no? No és veritat, això. O sigui, la zona industrial més gran de Catalunya està a Barcelona, a l'Eixample. Allà hi cap tot. I, en canvi, no està qualificada de zona industrial, però allà hi trobes des de fusters, etc. Per tant, hem de saber adaptar-nos a la situació del moment. Que no vinguin grans fàbriques, perquè les grans fàbriques són les que porten precisament, diríem, la desgràcia econòmica a la llarga. I ens ha passat a nosaltres aquí amb la Cristalera, i ens ha passat amb la Bosch, i ens passa amb l'Idiada, que l'UGT està encabrejadíssima amb com tracta els treballadors. Llavors, a què juguem? Vull dir, sentem les coses, i jo crec que el que hem de fer és des de baix, com estem plantejant en aquests moments des d'Unió de Pagesos, és plantar cara a tot aquest sistema. És que és el moment. Jo ho deixo aquí, perquè si no, bueno, m'animaria massa. Sí, és que estàs molt enfadat, com és lògic. Bueno, no, enfadat no, és que simplement veig que no... Quina trajectòria? Les dinàmiques que serien normals de seguir, no? Mira que les coses són molt senzilles. Qui les complica són els polítics, de veritat. Sí, bueno, deixa'm aclarir-te alguns punts. La competència amb energia és de l'estat espanyol, és del govern espanyol. La Generalitat a Catalunya té certes competències i jo crec que tindria un pulmó molt important on pràcticament podria dominar fins aproximadament un 50% de tota la necessitat energètica, que no és poc. Però al final acabaríem supeditats, si no canviem, diguéssim, la nostra autonomia política, per no dir una altra paraula, doncs podríem fer aquest 50%, el podríem estar gestionant molt bé. Què ens ha passat històricament? Perquè dius, ostres, què passa? No tenim governants? La problemàtica és que ha existit sempre una ignorància important de la societat, d'ignorància en el bon sentit, no és pejoratiu, però hi ha hagut una ignorància important del que és l'energia i el paper de l'energia. I no és perquè la societat no ho hem volgut, sinó perquè en la societat sempre l'energia no tenia cap problema. Era un problema de que, si em fa falta energia, ja connectarem, ja portarem una línia elèctrica, ja farem, pago el rebut i m'enfado perquè em cobren cada vegada més i llavors m'enfado amb el rebut, però, en fi, no teníem més cabòries més enllà de l'energia. En canvi, l'energia s'està convertint, està agafant, no convertint, està agafant el paper que realment té, que és un dels factors determinants de la vida en el planeta, ja com a filosofia general. I, per tant, ens es condiciona tot. Clar, ara què ens passa? Hi ha aquest canvi de model energètic, les energies fòssils són concentrades en uns punts determinats del planeta, hi ha hagut uns interessos, diguéssim, que s'han mogut i han canalitzat aquestes energies i a nosaltres ens han fet veure que vostè no pateixi per res. Vull dir, perquè cada dia hi ha petroli, hi ha benzina per carregar el vehicle o hi ha gasoil per la maquinària agrària o hi ha electricitat per fer les fàbriques. No es preocupi de res. Clar, ara què ens passa? No érem tampoc coneixedors de l'impacte que ha tingut els fòssils sobre els altres territoris aliens a nosaltres, que ha sigut brutal. No us explico amb les darreres que portem. És a dir, amb el fracking hem destrossat territoris, hem armat guerres. Vull dir, la guerra de l'urani encara segueix. França està al Níger i a Mali. Espanya té tropes al Níger i a Mali pel problema de l'urani. És a dir, però no n'érem conscients. Ja m'hi poso jo també, vull dir que no n'érem conscients d'això. Ara què ens passa? Que anem a generar-nos energia en els territoris perquè passem a renovables i això té un gran avanç perquè diguéssim que és un accés a l'energia totalment transversal a totes les cultures del planeta i que poden accedir-hi. Per tant, transferint tecnologia podem fer un avanç tremendo en l'accés a l'energia.
la font que tenim és il·limitada, és immensa respecte a el que nosaltres necessitem. És renovable i se'ns renova cada dia i se'ns renovarà durant 4.000 milions d'anys. Per tant, és tremendo. Però alhora ens passa que ens hem d'organitzar per no trinxar el territori. I llavors, com organitzem? Per què no ens hem organitzat? Doncs perquè aquest mateix desconeixement ha estat en l'acció política. No s'ha tingut aquesta sensibilitat política, no hi era, no es veia. Nosaltres, per exemple, quan vam començar, diguéssim, a parlar de la transició a Catalunya, jo vaig començar l'any 2004, però vull dir, el col·lectiu CEMES vam començar el 2012 amb una sèrie de treballs i els primers llibres que vam començar a editar, nascuts a l'ombra de la Politècnica de Catalunya. Vull dir, amb sentit, que no fèiem escrits filosòfics, perquè a més no som escriptors, sinó que eren escrits fundats. Doncs, quan els vam començar a presentar a l'acció política, ens en vam donar compte que hi havia diferents sensibilitats. És a dir, hi ha partits polítics que semblaria que haurien d'haver sigut molt sensibles, perquè eren més aviat partits polítics d'esquerres, però no ho eren. I no ho eren per desconeixement, per aquesta ignorància. L'energia, ara, què ens expliquen? En canvi, per exemple, a Catalunya hi va haver una sensibilitat molt important, però sempre per part de consellers personals. Eren persones sensibles ells, que és el que li va passar, per exemple, ens va passar a nosaltres amb el conseller Felip Puig. És a dir, ell va llegir els 2 primers llibres que teníem editats i va creure amb el que plantejàvem i d'aquí surt el primer document aprovat en el Parlament, que és el Pacte per la Transició Energètica. Va ser un primer pas tremendo. A partir d'aquest primer document, tot el bloc, diguéssim, com te diria, del que llavors començava a crear-se, que era el partit de Junts per Catalunya i per lluitar per la independència, tota l'alineació d'aquests partits, van començar, diguéssim, a sentir aquesta sensibilitat, van començar a activar aquesta sensibilitat. I això va donar peu a una segona llei importantíssima que es va aprovar en el Parlament, que és la Llei de Transició Energètica. És la llei de canvi climàtic. Per què? Perquè en seguida es va associar que el sistema energètic aquest que nosaltres estàvem preconitzant estava enllaçat directament amb el problema climàtic, estàvem ja arribant als pactes de París, vull dir, i es va agafar i es va aprovar aquesta llei de canvi climàtic, que si us fixeu en aquesta llei de canvi climàtic incorpora més passos de transició energètica que no pas de resiliència climàtica. Per tant, anava ben encaminada. Clar, a partir d'aquí hi va haver el desgavell polític, es van començar a aturar coses i què ens ha passat ara? Doncs que això s'ha quedat en un calaix, s'ha intentat començar per part de l'Institut Català de l'Energia, que també a través de la sensibilitat personal d'alguns directors de l'Institut Català de l'Energia, que hi van creure en aquests estudis que nosaltres aportàvem, es va començar a fer el primer esborrany d'una llei de transició energètica. Una llei de transició en la qual ja s'incorporava una figura que nosaltres vam defensar molt, que és la creació de l'Agència Catalana de l'Energia, amb un esquema de proposta que nosaltres fèiem que Catalunya s'havia de recolzar sobre 3 agències. L'Agència Catalana de l'Aigua, l'Agència Catalana de la Natura i l'Agència Catalana de l'Energia, perquè ens semblava que eren els 3 puntals bàsics d'un país. Clar, a partir d'aquí què ens ha passat? Doncs veureu que hi ha hagut els canvis que hi ha hagut, hi havia directors generals d'energia que no hi creien en aquest tema i per tant van bloquejar tot aquest tema, i aquesta llei de transició amb creació d'una agència que fos de rang superior a les conselleries, perquè realment ha d'intervenir en totes elles, per tant ha de permear sobre totes elles,
Doncs s'ha quedat en uns esborranys. N'hem vist el primer esborrany es va impugnar a la totalitat per gairebé tothom perquè era pràcticament infumable i amb la promesa de que a l'estiu passat ja tindríem l'esborrany esmenat, doncs estem ja de cares a la primavera d'aquest any següent i encara això està amb uns calaixos. És a dir, mentre passa això, què sorgeix? Sorgeixen els pactes europeus. Llavors sorgeixen els pactes europeus, ràpidament, hem de desenvolupar, què fem? Doncs vinga, decret exprés, és a dir, un decret que liberalitzi o agilitzi, diguéssim, això. És a dir, però fixeu-vos, aviam, potser m'he enrotllat molt i molta estona, i em sap greu, però us volia imbuir el reflexe de que, escolteu, no estem a temps d'agafar la capçalera, agafem les rendes del tema. Exigim el Pla Energètic de Catalunya. Exigim aquesta preclassificació d'espais. Escolteu, no és tan difícil. És a dir, jo soc conseller d'una organització ecologista a Balears que es diu el Grup Balear d'Ornitologia i Defensa de la Natura. El GOB Menorca, que jo en soc un dels membres des de fa molts anys, hem lluitat molt aquests temes perquè els veiem a venir. Doncs, escolteu, hem aconseguit que el Pla Territorial Insular ja incorpori un mapa de terrenys disponibles per energia. I això què vol dir? Això vol dir que ara que ens ve una allaut de gent que vol fer coses, el mateix Consell Insular, el mateix govern, ja els direcciona sobre aquest mapa. Per tant, els projectes que estan arribant o bé ja són descartables perquè no estan en el mapa, o bé ja estan dintre el mapa i ja ens els podem començar a mirar. I això ho hem fet a base d'un treball que ens ha costat anys, d'acord, però és un treball que hem anat fent entre totes les faccions econòmiques i ambientalistes de la illa. És a dir, hi ha l'economia productiva, hi ha els pagesos, hi ha les finques en custòdia de territori, hi ha finques amb reconversió. Tot això s'ha incorporat i està ja en un pla aprovat. Per què no ho fem aquí? Ho podem fer. No és que no ho puguem fer. Per tant, jo diria que aquesta lluita vostra és que hauria d'anar, a més de la reivindicació, que teniu tota la raó, és que hauria d'anar a demanar, crec jo, que es faci això. Que es cregui en el pla que jo vaig fer i vaig editar en un llibre. Escolteu, jo no en tinc cap mena d'ego personal que això sigui així, ni vull passar la història d'un senyor que va pensar no sé què. Escolteu, si serveix com a una base, doncs perfecte, i si no serveix i creuen que n'hi ha una altra, doncs escolta, agafem una altra, però agafem una, fem un pla, preclassifiquem, ordenem les produccions. Abans ens parlàveu, terrenys industrials. Escolteu, quants polígonos industrials vam fer que no s'han emplenat i que estan buits? Perquè ens va agafar la dèria de que cada municipi havia de tenir un polígono industrial, un poliesportiu... Bé, molt bé. Escolteu, l'Incasòl és propietari d'una quantitat de terrenys d'aquest tipus brutal. Llavors jo dic, no, per què no comencem a pensar en aquests, no? És a dir, en tenim moltíssim per arribar al tercer i quart graó, que li començarem a dir, ei, què passa? Necessito terreny rústic ja he esgotat els meus terrenys ocupats. Encara em queda un resto, encara em queden, jo què sé, 20.000 hectàrees, que les haig de trobar. Bueno, ja les trobarem, 20.000 hectàrees. Ja les trobarem. Què passa? Que hem d'utilitzar terrenys que tenen una certa inclinació. Millor, que són una mica més cars d'instal·lació, sí, perquè els anclatges de les plaques són més complicades en un terreny inclinat que no pas en un terreny pla. Bé, doncs d'acord, però per això hi ha arbitratges, hi ha governança, és a dir, puc donar excepcions fiscals, puc donar ajudes, puc fins i tot agilitzar la tramitació. Escolti, si vostè tramita terrenys que siguin cultivables, doncs, miri, haurà de demostrar moltes coses i, per tant, el projecte se li demorarà molts anys.
En canvi, si vostè agafa aquests terrenys que tenim classificats, que costen una miqueta més d'instal·lar, d'acord, però li donem totes les facilitats i el podem posar en marxa l'any que ve. Home, escolteu, les iniciatives econòmiques d'això també ho tenen en compte, aquestes coses. Els que s'hi juguen els diners també ho tenen en compte. Per tant, hi som a temps, sí, però ho fem, però què hem de fer? Impregnar de la sensibilitat d'aquestes persones que agafen el govern, que prenguin aquestes mesures. Bueno, no, deixo de xerrar, perquè jo, si no, us omplo l'espai, Disculpeu. Que podria parlar? Mare de Déu, i tant. Sí, m'has de fer callar a mi. No, és que li explico. No tinc aturador, jo. Jo soc de les Garrigues i al nostre poble tenim 3 parcs. Ens en falta 2 encara per col·locar i ara volen agafar 500 hectàrees de terreny. I com vostè ha dit, sembla que hagi vist el nostre poble, agafen les parts més planes i conreades. Llavors, la meva cosa és, tenim, a l'any 98, ens van portar l'aigua des de l'Ebre i gràcies a això podem viure. Ara, si comencen a fer tot això, és que ens xafen el territori i a veure, d'energia sempre em farà falta. Però si no canviem de manera de fer les coses, mai n'hi haurà prou. Jo el que veig és que en aquest moment està havent una especulació brutal per el que deia vostè, que no s'han fet bé les coses, però és que damunt ho fan sempre en territoris allunyats d'allà on se consumeix i vostè ja sap, millor que jo, clar, que com més alluny està la font d'energia, més se'n perd pel camí. Llavors, jo crec que és un sense sentit total i ara ens haurem de defensar, com tots diem, com sempre, però és que el que estan fent no té cap lògica, perquè quan ens hagin trinxat el territori, qui quedarà? Qui farà de què menjaran? D'això de proximitat, a on serà? Al Marroc? A Sud-àfrica? És que, bueno, nosaltres ara ens estem començant a moure amb la denominació d'origen, amb la Federació de Cooperatives i tot, perquè és que això és una bestiada. Ho sento, però... I no té cap lògica i sempre hem d'estar igual. Per què ens van portar el rec si ens havien de trinxar el territori? Perquè ens trinxaran el rec i ens ho trinxaran tot. Sí. Bueno, escolta, això que ens estàs manifestant, fixeu-vos, una de les propostes que jo vaig fer va ser començar a aprofitar el canal Segarra-Garrigues. Tot el canal Segarra-Garrigues es pot tapar. Es pot tapar de plaques solars. I escolteu, n'hi ha un sac de quilòmetres. Llavors, fins i tot, fixeu-vos que aprofitar el canal vol dir aprofitar les línies elèctriques d'evacuació d'energia que ja s'estan avui fent per alimentar les estacions de bombeig. Per tant, ens podríem estar trobant en què estem posant diner públic per potenciar el potencial agrari de zones a base de portar aigua des d'un macroprojecte com és el pantà i el canal Segarra-Garrigues i després resulta que aquestes hectàrees de terreny les dediquem a fer energia. Escolteu, és que això és de jutjat de guàrdia. Jo dic, a veure, us explico una miqueta aquestes coses perquè jo penso que són els punts claus per la pressió vostra. És a dir, ostres, és que vale que políticament hi ha una persona que potser no és sensible a l'energia, però escolta, potser ets sensible a que inverteixi bé el diner públic, perquè si estem posant diner públic en crear una infraestructura o en ajudar a un desenvolupament agrari per potenciar aquella zona i resulta que per l'altre costat
ho abandonem a que es dediqui a fer plaques fotovoltaiques i s'abandoni, doncs escolteu, això té un nom una mica dur. Sona una miqueta a una prevaricació. Potser no intencionada, però Déu-n'hi-do, no? Clar, hi ha un comentari, per exemple, que diu, home, que és d'en Josep Baulida, que diu, com li expliquem a un propietari que ara en treu 2 en blat i amb la fotovoltaica en traurà 6? Bé, aquest és el gran parany que tenim. És a dir, aquests entre 1.000 i 2.000 euros per hectàrea i any que s'estan oferint, doncs no les traiem de guany net en l'explotació agrària. Doncs, tenim 2 problemes, no? El primer és com és possible que en un país com el nostre, que som deficitaris alimentàriament, que ho portem tot de fora, doncs no som capaços de posar en producció i pagar el preu que toca a totes aquestes hectàrees de producció en proximitat. Vull dir, per tant, una altra reflexió que li han de fer a la societat. Això és intolerable, que hi hagi un diferencial econòmic d'aquest ordre, de 6 vegades o de 10 vegades. Això és una barbaritat. Jo també voldria obrir un tema, aportar-vos una reflexió amb aquest tema, que també crec que es pot servir. Ara tenim molt propietari de terres que les té llogades i les exploteu. Moltes d'elles no són en propietat del pagès, sinó que són arrendades. I que aquest propietari es troba que li venen i li ofereixen aquests euros per hectàrea i obre els ulls, no? Perquè, clar, és una diferència abismal respecte a el que ell avui li està rendint. I això crea aquests problemes, oi? D'incertesa, de dubtes, obre dubtes. Però jo els hi aportaria una cosa, també. Quan un terreny es dedica a energia, aquest espai acabarà sent qualificat d'interès públic. Perquè ara encara no ho està com a decretat d'interès públic. Per què? Perquè encara és petit. La mossegada sobre el sistema energètic encara és petita. Però conforme creixi les renovables i anem tancant centrals nuclears i centrals tèrmiques i anem només entrant en sistema renovable, totes instal·lacions de renovables passaran a interès públic. Jo no podré permetre que qualsevol pugui parar una instal·lació perquè li sembla, o perquè resulta que el pacte que havia fet de lloguer, doncs aquest pacte ara s'ha trencat. I no ens posem d'acord i, mira, com que ja tinc amortitzat el parc, el paro. Oh, no, l'aturo no. L'aturo no, perquè si ho fem així aturarem tot el país, aturaríem tot el sistema energètic. No, aquestes instal·lacions passaran a ser declarades d'interès públic. I això vol dir que moltes d'elles quedaran condemnades a l'eternitat fent energia i no les podrem dedicar a res més. O bé seran expropiades. A quin preu? Ja sabem com van les expropiacions per interès públic. La prova d'això que us dic és que, per exemple, ara es fan instal·lacions d'aquest tipus, un parc que en diuen, una instal·lació industrial de captació d'energia sobre el rústic, i li fem un tros de línia elèctrica d'evacuació d'energia. Escolteu, la línia elèctrica és d'expropiació. I per què ho és? Perquè la línia elèctrica és la que evacua energia i no pot quedar sotmesa a que s'interrompri. I això tant era amb el sistema antic com en el nou.
És a dir, una línia elèctrica que surt d'una central tèrmica passa per terrenys que s'han expropiat el pas de la línia. Per què? Home, perquè la línia és d'interès públic. Llavors, fixeu-vos, per analogia, què més dona si jo, en vez de tindre una central tèrmica, tinc una de gasoil, doncs tinc una central fotovoltaica. És igual, he canviat la tecnologia, però la central és igual i el recurs és el mateix. Per tant, tant la línia com la central avui són d'interès públic i són expropiacions. En canvi, en el nou sistema tenim la línia sí, el parc encara no, però és encara no, perquè serà. Per tant, cuidado també amb agafar i dir així a la lleugera, vale, doncs mira, allò ja està, perquè cal pensar que pot acabar perdent aquestes terres. Això ja és un cas que ha passat a Extremadura i que ara fa un any, penso que és, o un any i mig, hi va haver, a la fi, hi va haver un jutge que ho va agafar a tràmit perquè hi va haver una denúncia d'uns propietaris que ja havien rebut pressions d'una gran elèctrica, d'un gran grup d'aquests, per expropiar-li el terreny. Llavors veurem això, diguéssim, com acabarà, perquè ara tot està així començant i tot és revoltat, oi? Però fixeu-vos que ja hi ha el primer precedent. Ja hi ha el primer avís. No sé si això també pot ser un input a tindre en compte. Digueu. Aviam, més coses que us pugui dir. Si algú vol parlar, que aixequi la mà i pot parlar tranquil·lament. A veure, algun missatge per aquí que se'ns hagi quedat. Sí, hi havia un missatge o una pregunta que deia quin era el posicionament de la Unió de Pagesos. Penso que potser el Jaume Pedrós podria fer l'exposició i després seguim amb torn de preguntes i comentaris, si us sembla. Jaume? Bé, sí. No voldria ser repetitiu amb algunes coses, però també us voldria explicar unes quantes coses que hem anat veient. Ja fa 10 anys que em porto aquest tema, perquè vaig ser dels que al seu moment van fer un petit parc, un hort solar, al 2010, no? I després de veure tot el que va aquest país, ens ha portat molts mals de cap, ens ha portat moltes coses i em penses entendre quina mena de pressions tenim en aquest país i el difícil que ho tenim moltes vegades, no? Mireu, partim de la base de que tothom vol totes les comoditats, és així. Vull dir, que una persona que viu a una capital, o a Llanciga o a l'Encendre de Llum, o a s'encén, i vol tindre tota la llum que vulgui. I els que han patit moltes vegades més falta de llum són els dels pobles rurals, perquè moltes vegades algunes granges no s'han pogut ampliar o han patit molt perquè no han tingut prou de llum i no els ha pogut agradar servir la mateixa elèctrica. En aquest país som incapaços de fer una auditoria elèctrica de quan val produir un quilowatt. Us ho explicaré una mica, no? O sigui, aquí hi ha diferent gent que produeix llum. Se fa una subhasta i primer entra la més barata i a mesura que falta llum van pujant les elèctriques que costen més de produir. Però una vegada s'ha arribat al que se necessita, això és un dia per l'altre normalment, o són les 48 hores abans, tothom que ven la llum la cobra al preu més car. O sigui, que els que li costa més barat són els que fan més diners. No us hi heu fixat moltes vegades, jo m'hi he ficat moltes vegades, que tu vas un dia de vent, un dia normal, que fa aire, hi ha molins parats. No us hi heu fixat amb això? Per què estan parats? Perquè moltes vegades interessa que la llum eòlica, que és de les més barates, no faci prou de llum perquè puguen entrar altres llums, com és els cicles combinats, fer llum, i així tots paguen la llum més careta. I els grans monopolis són els que tenen més benefici. I quan tu estàs produint la llum i després venent-la als petits, qui et fica el preu a tu?
Jo no han sortit mai, Hem provat moltes vegades de dir, bueno, realment quan val fer 1 quilowatt i quan s'hauria de vendre i no han sortit mai. Mireu, l'Osòria, que va ser un ministre al seu moment, va dir que era capaç de fer una línia submergida pel mar per portar llum a Canàries, perquè com que Canàries aire no en fa i sol no en tenen, valia més portar-li de la península. Va ser capaç de dir-ho amb un Consell de Ministres i després portar-ho al Parlament. Bueno, al Parlament. A Madrid, I això, jo us ho dic perquè hi era aquell dia, Hi havia Pere Pedregal. Però un dia que vam estar parlant amb ell, sabeu què mos va dir? Diu, vosaltres dieu el que vulgueu, perquè jo en 10 minuts a la televisió puc aconseguir que us vinguin a pedregar les vostres plaques solars. Perquè si jo surto a la tele i dic que la culpa de que la llum vagi cara és de les plantes solars que hi ha, la gent és que us evitarà pedregar-les i us farà tancar. Perquè veieu en quina mena de gent ens estem esbarallant. Per això us ho he volgut dir perquè crec que, bueno, no us cal dir que quan un ministre plegué, a la meva cooperativa d'assistent no he vingut mai. Vull dir, se'n va a una gran elèctrica o a una gran gasística i allí té un sou per els servicis prestados. Després també tinc una altra cosa que encara no hi hem entrat, però hi entrarem qualsevol dia. Els mercenaris. Si ho veu a vegades hem vist en un diari un anunci d'una elèctrica que fa propaganda d'una gasística. Per què la fan a propaganda? Si no els caldria fer. Al final la llum tu la compres allà on pots, però te la portaran ells. I moltes vegades aquesta propaganda és perquè el dia que convengo, aquell diari, si convé un article escrit per un mercenari per matxacar els pitits que volen fer un parc solar o volen fer la nostra pròpia energia, ens ho faran. I ens matxacaran, ens trinxaran. És així, som en aquest país. Som capaços de dir, d'arribar a dir que no ens interessa cobrir tot l'aparcament de PortAventura, que mira que hi ha 2 quadrats, ficar plaques volants. Això no ens interessa perquè ens surt massa car. Val més fer-ho amb una finca, perquè com que el pagès, que també us ho dic, a les altres eleccions agràries eren 18.000, eren 24.000 i ara som 18.000. Són pocs. Si votéssim, ahir li vaig dir a un polític això, no? Si votéssim per quilòmetres quadrats en lloc de per habitants, aquest país segurament ens tindria més en compte. Perquè, clar, els vots són allà on són i el terreny és allà on és i moltes vegades ens matxaquen. Aquí, a les Terres de Lleida, de Santa Linyola, us en recordeu, no sé si heu vist de la Vall Fosca, quan se va fer aquestes centrals hidràuliques, als anys 30, que van ser el futur, van ser allò, la Vall Fosca, a partir de, no patirà mai més. Van donar feina al moment que es van construir, ara crec que hi treballa una persona, i l'aigua està concedida amb aquesta gent fins al 2064. Vull dir, fins al 2064 faran baixar aigua pel canal quan us interessa fer llum amb ells, sense tindre en compte si la volen per regar, si la volen per beure, la faran baixar per fer llum. I nosaltres no podem dir res. Aquesta és una concessió de les que hi ha. Una altra concessió que tenim és les nuclears. Quan ens costarà desmantelar una nuclear? Ho pensen mai? Que ho pagarem tota la vida? Pel que ha fet la nuclear, aquest mai pagarà el que val desmantelar aquesta nuclear. Ho haurem de pagar entre tots. Ells en treuen el benefici. I aquí us queda l'humor. Quan nosaltres vam fer el parc solar, ens van dir que quan s'acabi la vida social havíem de deixar la terra de conreu altra vegada. I ens ho van fer firmar. Aquesta és la diferència entre els grans i els petits. Unió de pagesos. Mireu, quan te ve una gran empresa i et vol muntar alguna cosa molt gran, tremola. Perquè aquesta gent només van al seu propi benefici. Només volen tindre el seu benefici. I el dia que els hi sembla, marxaran i aquí et quedaràs. Si els parcs els fem, la gent del país, en parcs petits, tots els pobles tenim un lloc on saps on pot anar unes quantes plaques solars, on pot anar un molí. És així. Qui coneix més el terreny que el pagès o el ramader? Ningú. A veure, qui t'ensenyarà més? Us dono un exemple. Qui us ensenyarà millor a aprendre a treure el carrer de conduir? Una autoescola. Encara que us no us penseu, és així. Doncs aquí és el mateix. Tenim el terreno i a tots els llocs hi ha un lloc on se pot fer. El que no podem fer és pas de 400, 500, 600 hectàrees.
Perquè llavors te diuen que si no, no m'ho resulta. I a mi que m'expliqui si no et resulta. Busques la vida, fes que això sigui rentable. Nosaltres ja ho farem, això. Aquesta és el posicionament que hem d'agafar des d'Unió de Pagesos. Nosaltres no estem en contra a tirar endavant les energies renovables. Sí, hem estat tota la vida. Però si hem estat 10 anys que es van carregar, érem el 2010 la primera potència mundial en renovables, i el 2011 s'ho van carregar tot i ho van parar tot. I ara de cop ens desperten i ens diuen el 2030 hem de tindre el 50% i el 2050 hem de tindre el 100% en renovables. Correu, aquí teniu el problema nosaltres. No, el problema no és nostre, el problema és seu, perquè nosaltres no governem, governen ells. Ara què passa? Com que el pagès no es guanya prou bé la vida, el 50% que crec que és més de la terra és arrendament, llavors ells venen aquí, van vindre aquí un senyoret, va tocar el propietari i, home, difícilment hi pots esbarallar amb aquesta persona. Perquè ells, que al final, ells prometen, Després veurem el que passarà, perquè en aquest món he vist moltes coses. Nosaltres hem fet un document i hem buscat aliats, i estem buscant aliats. Clar, quan tu parles amb un que munta plaques solars, saps el primer que et diu? Ojalà es facin petits, perquè si es fan grans nosaltres ja no hi podríem ni entrar. Vindrà aquí una gran multinacional, ho muntarà, i els que som, els que muntem això, a Pujalt, sabeu que hi ha un molí fet entre molts socis per fer llum. Ens va costar 6 anys que els hi donessin tots els permisos per poder obrir un trismolí. Jo no sé si les grans multinacionals aquestes tenen tants problemes a l'hora de concedir un permís. I llavors, clar, com que hi ha moltes vegades quan veig la Conselleria d'Agricultura, em recordo d'aquella pel·lícula El Guerrero número 13, perquè som la Conselleria número 13, la més allunyada de tot, la que pinta menys, quan no hauria de ser així, hauria de ser les més importants, perquè hi ha molt terreny, però no ens tenen en compte moltes vegades. I ara, com que la nostra conselleria, aquí, el desgovern ja ha sortit abans, també ho podria dir, ja sabeu el problema que tenim, no? No sé el que passarà diumenge, però costa molt de que algunes, ningú es planteja com ens podem gastar 9.000 milions d'euros fent la línia del metro i la gent es planteja per què no ens podem gastar 1.000 milions modernitzant el canal d'Urgell. I segurament que potser, perquè clar, a molts que visquin als pobles potser no hi anem mai a la línia 8 del metro, 9 del metro, no sé si és la 8 o la 9. Però allò va per molta gent i ningú s'ho ha plantejat. I en canvi, encara us diré més, una persona que viu a Barcelona, a part que ella en pot, moltes vegades pagant, i li costa un dineral. Quan ve al poble vol aparcar davant de la porta, vol que no fem soroll a les campanes, vol que no sortim a nostres tots de bon matí i que no surten les vaques pel carrer dels pobles que encara surten a pasturar. I clar, quan tu veus tot això i veus... Els pobles estan molt preocupats, perquè quan els hauria de tindre micropobles, clar, resulta que els ajuntaments tenen molt poc ànim tot això. I estan molt emprenyats. Per què? Home, sempre hi ha ajuntaments que només miraran si això ens portarà un benefici, ens portarà a tindre més beneficis per l'Ajuntament per cobrar impostos. Però realment que un Ajuntament no pugui dir gran cosa a l'hora de desenvolupar el teu pla d'energies o com vols tindre el teu terreno, també és una putada. I això hi ha molta gent que està preocupada per aquest tema. Nosaltres, escolteu, què hem de fer? Intentar, penseu que ens estem esbarallant amb un monstre molt gran, perquè els parcs, a partir d'un disseny, ja no depèn de Catalunya. El permís ja depèn de l'estat espanyol. Més traves. A Catalunya teníem un pla de desenvolupament que ens feia els parcs com a molt, que era un desastre de 20 hectàrees. El 2019 ho van canviar. Ara pot ser tan gran com vulguis. Ens ho van canviar un dia per l'altre, sense dir-nos res, sense parlar ni en el terreny, ni dir-nos res ningú, i aquí ho teniu, i a més els episodis de Nadal, poc abans de Nadal, vull dir que, com sempre passa, que t'ho foten i aquí ho tens i ja t'ho fot. Perquè, clar, els polítics
A vegades ens costa molt de ficar-se d'acord. Per la independència no es poden ficar d'acord, però a l'hora de matxacar el terreny, amb això tu en 2 dies en tenen prou, i no hi ha massa problema. Si els parcs se fan d'una mida on toqui i on toqui i de la manera que nosaltres diguem, segurament nosaltres hi tindrem participació i també és un benefici pel terreny o pel camp, perquè és una diversificació. Si això ho fan una gran multinacional, nosaltres no hi podrem entrar, no ens deixaran ni dir hola, ni bona nit, ni on ets, i no podrem entrar a dintre d'això, perquè serà un grup d'inversionistes que ficarà els calés allí, i el dia que se'n cansarà passarà com aquestes grans empreses que el dia que diuen sabeu què? Això ja no ens resulta, marxem i que us quedeu mort. Des dels països això no ho podem permetre. El document, jo crec que el millor seria que us el passéssiu, que us el llegíssiu, perquè hi ha moltes coses per millorar. Els documents sempre es poden millorar. Estem molt preocupats de la manera que porta. Nosaltres ja fa temps que estem preocupats perquè que el 2030 havien de tenir el 50% d'energia renovable. Ja fa temps que ho sabem, molt temps fa que ho sabem, i ningú es preocupava per res. I després una altra cosa, penseu que el que domina l'energia domina el món. Les grans multinacionals no volen deixar aquesta mamella. Ja ho veieu, el petroli qui l'ha dominat i l'elèctrica qui la domina. Volen dominar a ells, no volen deixar la paella. La volen tindre agafada pel mànic i ens volen tindre a sota. Som el segon país d'Europa a tindre la llum més cara d'Europa. La primera, tota més cara, és Malta. Malta és una isla. I nosaltres som els segons més cars en pagar la llum més cara. Quan tu, segons en quins països vas, si tu vas a països del nord que tenen la meitat de sol que nosaltres, de sol, no de suelo, de sol. Tots s'han espavilat a ficar plaques solars i, si poden, també molins de vent. I resulta que estan encantats. Aquí no ens han deixat. Ens han matxacat amb una llei, la llei aquesta que ens va matxacar. Encara no podem ficar una instal·lació a la nostra teulada, si tu la vols ficar i vendre la llum que sobre, et fiquen una mà de traves que fan por. Quan en qualsevol país tu fiques les plaques a la teulada, fas la llum de dia, de nit consumisses i després al cap del mes comptes i si has de pagar, pagues i si has de cobrar. Aquí som incapaços de poder-ho fer. Quan van ficar l'impost al sol, tothom tremolava. Perquè, clar, quan jo vaig fer la inversió del parc solar, al cap de 2 anys ens van retallar un 40%. Sabeu què és una retallada d'un 40%? Si amb una retallada d'un 40% del sou, ho passava molt malament. I no es va tremolar el pols de pensar si t'arruïnes, perquè al final som els desgraciats. I sabeu el que volien? Que el nostre parc, qualsevol dia, el tinguéssim de donar a preu de xatarra i allí ficaria el nostre parc, ara en comptes de no ficar res, perquè el nostre hi ficaria Endesa, hi ficaria qualsevol nom, ells el quedarien a preu de riu, perquè inclús els bancs es van aliar a no voler-nos arreglar el tema d'allargar els plaços ni res. Aquesta gent és molt potenta, te fan ballar el món. I quan tu vas al Congrés dels Diputats, com jo he vist, i t'aproven una llei que et trinxa, surts d'allí i penses que desgraciat, no puc arribar a fer res. Però, clar, per un altre cantó, escolta, a l'hora d'anar a votar, guanyen els que guanyen, vota el qui vota i de vegades no acabo d'entendre, però surt el que surt. Jo crec que hauríem de tindre, potser m'he allargat molt, però hauríem de tindre, els polítics haurien de tindre coses molt clares i segurament, mireu, a Lleida tenim el 40% de l'espai de Catalunya i quan venen a veure'ns per votar, com que els diputats que surten a Lleida no són gaires, quasi no els tenen en compte. Ja us he dit abans, si votéssim per metres quadrats segurament ens tindríem un altre lloc. Però si ells poguessin, encara s'hi pintarien menys dels que estem fent, perquè sabeu que fa 3 anys va haver un intent de retallar-nos encara més els escanyos, els esglaons que tenim a Lleida.
I és a Lleida i és a tot arreu, vull dir que és així. L'espai rural no ho tenen en compte. I lo de la capital, sí, home, mitjà de proximitat. Sabeu que mira molta gent? Bueno, ja mos el portaran de fora. A la Segona Guerra Mundial, a Anglaterra, com que tenia moltes colònies, va dir no mos cal tindre agricultura. Ja mos ho portaran de les colònies perquè som rics. No mos cal tindre agricultura. Els alemans només se van dedicar a fots de barcos i la gent a Anglaterra es moria de gana. I això no mos ho ha ensenyat encara. Encara volem dependre dels altres. Vosaltres us penseu que si dependre dels altres no prou serà el mateix? I això no ho sabem veure. De moment deixem-ho aquí. Aviam, mentre ens païm una miqueta el que ens acabes de dir, que jo crec que tens molta raó i és molt dur d'assolir el que ens dius, però és una realitat, no? Però mentre païm això, jo m'agradaria contestar-li amb un xat que ha fet en Josep Maria Teixidor, que diu una simbiosi entre grups ecologistes i municipis. Jo us diria, com que tinc la vessant, diguéssim, ecologista i de la xarxa per la conservació de la natura, jo us diria, no és que és interessant, no, és que és imprescindible, és necessari, és a dir, qualsevol activitat que fem l'hem de fer de manera compatible amb la conservació de la natura, perquè és l'únic patrimoni que tenim i l'hem de conservar, i ja veiem el que ens passa quan no ho fem. Per tant, hi ha d'haver simbiosi, i tant. Hem de fer els projectes conjunts? Sí. En els projectes hi ha d'haver el pes de la visió de conservació? I tant, sí, ha de ser-hi. Ha de ser la determinant? Doncs jo diria que en la majoria dels casos no unilateralment. Però sí que en la majoria dels casos hi ha d'haver aquesta simbiosi. És a dir, necessitem aportar en les decisions productives i en les decisions econòmiques la visió de la conservació. Per què? Ostres, perquè el planeta és un planeta de recursos finits i perquè necessitem conservar tot això per viure, perquè si no ens carreguem la vida. Per tant, hi ha de ser-hi, i tant. L'energia en pot ser un detonant de que aquesta simbiosi s'acceleri? Benvinguda. Però l'hem de fer. Hi ha d'haver la col·laboració. Respecte al que has dit, que, esclar, és que ens has dit un gavadal de coses, no? Que a més tens tota la raó. Però, esclar, estem en el país que estem. És a dir, clar, parlaves de què val el quilowatt hora. Bé, actualment estem en un tema de subhasta que tu has explicat molt bé i molt pedagògicament, perquè és així en definitiva, encara que el puguis disfressar amb un article que parla de no sé quantes mil coses, al final és el que tu has explicat. Per tant, està clar. Però és que, a més, el preu és trucat. No és real. Per això, en els rebuts de l'energia es paga un terme fix i un terme d'energia. I si us fixeu, el terme d'energia, que és el que realment utilitzes, és molt petit respecte al terme fix que pagues. Llavors, clar, això ja és un tema, diguéssim, orquestat. D'aquesta manera, jo puc jugar amb el preu del quilowatt hora de la subhasta i dono permís o no dono permís, o faig de més o faig de menys. La gran empresa que té part de renovables i part de fòssils o de nuclear, doncs què fa? Doncs va a la subhasta i en cada moment juga. I si no entra eòlica, que és barata, llavors li entrarà més gas, que és cara. I com que al final acabarà cobrant el preu car, doncs la poca eòlica que ha fet l'ha cobrat molt cara. I la que ha fet amb gas també. És a dir que, fantàstic. Per tant, estem en un joc amanyat. Amanyat per l'estat espanyol. Però, esclar, és una realitat. Sí que és veritat que l'estat espanyol ha deixat
per pressions europees, no perquè ells hi creguin, sinó per pressions europees, ha deixat una porta entreoberta a que hi hagin les iniciatives privades i la creació del que ara en diuen, diguéssim, iniciatives locals. Doncs això no és altra cosa que disfressar amb un nom per obrir la porta a que empreses constituïdes des del si de la societat, ja sigui com a cooperativa, com a associacionisme, com a empresa mercantil, és igual, nascuda en el si, amb una comunitat local, que se'n diu, que aquesta comunitat pot ser la que tu vulguis, doncs puguin invertir en parcs d'energia i no tinguin que anar a passar per l'adreçador de la subhasta de quotes de l'estat espanyol. És una porta que tenim oberta. Clar, aquesta és una miqueta el que jo us deia abans, de que si la Generalitat fa els deures i ho vol fer-ho, tenim possibilitats d'esgarrapar unes parts importants d'aquests packs d'energia i de participació ciutadana. La tenim, però fa falta jugar-hi. Per tant, reivindicació cap als nostres propers. Doncs fem això. Com podem pressionar? Algú ha escrit en el xat, des dels municipis podem frenar coses. Des del municipi podem, diguéssim, posar, com us diria, posar llast. És a dir, podem intentar frenar, no podrem parar perquè no som decisius. Però sí que crec jo que donaria pas a que els municipis poguessin treballar conjuntament amb consells comarcals i amb diputacions. Bé, el pacte ja seria més gros, llavors. Llavors ja arribaríem més fàcilment a ordre de govern, perquè tindríem més força. Ara ens trobem que aïlladament els municipis costa molt, especialment els que disposen de molt territori i estan afectats, perquè són els que menys població tenen, menys recursos tenen, són els ajuntaments més febles amb recursos, que no amb idees i amb accions, perquè són molt més rics moltes vegades que no pas els grans. Però sí que jo crec que hauria de ser d'anar fent pinya amb aquests organismes que tenim com els consells comarcals, les diputacions, és a dir, s'hauria de treballar per organitzar aquesta fita comuna, d'anar a buscar, diguéssim, que des de la Generalitat s'aprofitin totes les esquerdes que tenim i totes les portes entreobertes que Espanya no ha pogut, diguéssim, tancar, perquè són portes obertes que ens obliga a Europa i, per tant, podríem aprofitar-les per intentar potenciar i retorar i adreçar al màxim possible aquestes coses. Sí que és veritat que la mentalitat, diguéssim, espanyola és diferent. Per què? Bé, perquè la nostra situació, la nostra geopolítica i posicionament geogràfic és diferent i la morfologia dels terrenys són diferents. A Espanya hi ha quantitats de terrenys plans i extensions planes amb milers d'hectàrees. I Catalunya no es pot permetre aquest luxe. Tenim un territori petit, un territori arrugat, hi ha moltes poques planures i, per tant, l'hem de tractar i l'hem d'organitzar d'una altra manera que no pas des de la visió que en té la societat espanyola. Són diferents, hem d'organitzar-nos de manera diferent. Però què ens està passant ara, per exemple? Doncs que aquestes grans planes, perquè dius, ostres, per què ve un senyor d'aquests aquí, a Catalunya, quan resulta que pot anar a l'Aragó i té quantitat de terrenys disponibles, plans perfectes. Per què ve aquí? Doncs ve aquí perquè en aquesta Espanya no hi ha infraestructures elèctriques d'evacuació d'energia. Almenys properes. Sinó en zones només molt concretes. Ara, per exemple, s'ha fet una subhasta des del govern espanyol i estan pràcticament adjudicat tots els voltants de terrenys al voltant de la central tèrmica d'Andorra, a Terol. Per què allà? Perquè allà hi ha la infraestructura elèctrica d'evacuació d'energia.
Però si m'allunyo d'allà, no tinc infraestructura. En canvi, clar, miren el mapa i diuen, ostres, aviam, entren aquí a Catalunya i diuen, mira, escolta, doncs aquí hi ha terrenys plans que resulta que aquests terrenys plans tenen infraestructures d'evacuació d'energia. O clar, perquè són les infraestructures que han desenvolupat, diguéssim, tota l'activitat agrària i tota l'activitat dels municipis. Per tant, clar, en un espai més petit disposem d'infraestructures elèctriques d'evacuació molt més properes. Llavors som llaminers en aquest tema. Jo penso que si aquests conceptes que hem estat entre tots parlant aquí, jo crec que són els que haurien de poder configurar un document de pes que entitats com vosaltres, unides amb tota la gent del sector que està treballant, molta gent està treballant en aquesta direcció, pogués arribar a crear una massa crítica potent que arribés, diguéssim, ja a Generalitat, a fer actuar Generalitat. No pot ser que la Generalitat de Catalunya deixi sense que obvi que Catalunya no necessita un pla energètic, sinó que ja s'anirà fent a base de que, mira, com que corre pressa, doncs ja anirem fent parcs. Escolta, el model energètic és quelcom més seriós que anar fotent parcs a tort i a dret allà on m'assembli. A mi particularment em sembla, que ho he estudiat i conec perfectament com funciona un sistema energètic, doncs em sembla una frivolitat, com a mínim. És a dir, el sistema energètic és quelcom més complex i per prendre-s'ho molt més en sèrio de com ho estem fent. Bé, és una miqueta el que jo us puc aportar. Respecte a això, el col·lectiu aquest CEMES, que jo us he posat al xat per a qui pugui estar interessat, us he escrit en el xat la web, allà podeu trobar molts treballs en aquest sentit. Podeu trobar llibres que hem editat, podeu trobar molts treballs que hem anat, diguéssim, confeccionant, articles, documents de posicionament sobre tots aquests temes, que jo crec que poden ajudar. Es poden ajudar a portar alguna dada per poder fer fort aquest posicionament. Bé, no sé si voleu afegir cosa, no sé com ho veieu. No sé si hi ha alguna pregunta més o algun comentari més a fer. Podríem aprofitar. De fet, portem 1 hora i mitja llarga de xerrada. Això és temps, és una estoneta, no sé. El Guitar sí que vol parlar. Un moment. No, bueno, tot el que hem parlat, estem aquí, jo diria que estem tots totalment d'acord. Sí que he dit que jo crec que és aquí a la Unió de Pagesos, som membres de la Unió de Pagesos i com ha dit el Jaume Pedrós, fa temps que, i com ha dit el Joan Vidal al principi, ja fa més d'un any que els vam veure venir. De fet, com a Unió de Pagesos hem estat treballant el tema i entenc que ja comença a haver-hi un redactat d'un document molt potent on ja està per sortir públicament i suposo que s'hi podrà sumar tothom qui vulgui. De totes maneres, sí que totes les trobades, reunions que s'han fet, on el govern ens ha explicat, territori i sostenibilitat, sí que ens hem adonat molt de compte que si dura 2 hores el debat, 1 hora ens el passen fent un mantra que és en nom de l'emergència climàtica, que sembla que és el dimoni, que ho és, aquí estem d'acord, però s'està justificant la rapidesa, la immediatesa i el poder fer aquesta especulació brutal sobre el territori i no donant o no deixant oportunitat, perquè necessita més temps, a les altres alternatives, als petits parcs, a la gent a nivell de cooperatiu i veiem que la cosa va per aquí. Només dic que ho hem estat mirant i com, per exemple, a Catalunya, el departament, el que ha dit abans també en Jaume Pedró, em sembla que ha sigut el Joan Vidal, que el Departament d'Agricultura primer ens protegia perquè amb les classes de capacitat agroecològica 1 i 2 sí que encara ara les està protegint, però amb les classes de capacitat agroecològica 3 i 4 s'ha baixat els pantalons directament, dir-ho clar,
i ara s'hi pot fer i resulta que hem desprotegit o es poden fer directament, es poden ocupar el 10% de cada municipi amb territori de secà i el 5% de territori de regadiu. Això suposa a Catalunya, que la suma d'aquestes hectàrees, un total, no és res, 70.000 hectàrees. 70.000 hectàrees. La meva comarca, que és el Bages, que estem en aquest moment som dels assetjats, o dels més assetjats de Catalunya, entre altres coses perquè tenim aquestes línies de sortida, tenim els camps plans i l'agricultura aquí tenim un potencial que és petit comparat amb el que podria ser a nivell també industrial, i ja hi tenim molta depressió industrial. Però vam fer 4 números i si realment als nostres municipis s'hi pot fer aquest 15% d'ocupació de plaques solars, doncs resultaria que serien un total de 2.150 hectàrees, només al Bages. Vam estar mirant per fer una comparativa, que a vegades les comparatives van molt bé, per veure l'abast del que ens ve. Resulta que en 100 anys s'hi han fet 1.400 hectàrees de polígons industrials, en 100 anys. I ara resulta que en molt poc temps, en 4 o 5 anys, se'ns hi podien fer 2.500 hectàrees només de plaques solars. Vull dir, i això entenem que es pot extrapolar al territori de tot Catalunya, o a gran part del territori de Catalunya, o a molts municipis i a moltes comarques. Vull dir que serà un tema que jo crec que s'ha de batallar molt en sèrio, no es podrà afluixar el pols. Ho tenim aquí, hi ha la lluita i pel bé comú, perquè és una hipoteca de per vida, per generacions. Entenem que hem de ficar fil a l'agulla, que no es tremoli el pols amb aquestes grans multinacionals, gent de l'IBEX 35 i companyia, i fer el que puguem, salvem el que puguem. Gràcies. Vidal, tens... El micro, Vidal. Vidal, el micro. Joan, obre el micro. Sí, ara, perdó. No dic que potser podríem deixar-ho aquí si no hi ha més aportacions per no fer-ho més llarg i no sé, potser si a mode de resum el que sí que ens caldria és que ens poséssim tots les piles o almenys que busquéssim els punts d'unió entre municipis, entre entitats ecologistes o protectores de la natura, incloent l'Unió de Pagesos com a una d'elles, com una entitat del territori i protectora de la natura. I potser sí demanar una moratòria d'execució o de permisos a aquests parcs i ser capaços de reconduir la situació tal com tu comentaves, Eduard, amb una mica de planejament estratègic de país de cara a l'energia. No sé, és que potser per tancar amb una mica de finestra de futur, potser aquest seria un bon missatge. Sí, jo penso que sí, que anem tard. Bueno, jo sempre dic que no es va tard quan es comença a caminar. Es va tard mentre no engegues. Mentre fem el cafè, fem tard. Però quan comences a caminar ja no parlem de tard, ja estem caminant. Jo penso que aquí hauríem de fer el mateix, és a dir, ens hem de posar, i actualment hi ha molta, diguéssim, preocupació, com és evident, però hi ha moltes iniciatives que estan treballant. Nosaltres, des del col·lectiu, jo personalment, amb la Maria Creuet, que també és una membre del col·lectiu FEMES, hem impulsat molt tot això a través de l'Associació de Micropobles. I estem fent molts actes amb ells i explicant tot això. Portem anys ja explicant-ho. I hem fet moltes iniciatives. Vull dir, hi ha la Carme, l'alcaldessa de Senan, que té molt trillat tot el tema d'aquest decret i de quines escletxes pot tenir. I té molta feina feta en aquest tema. Vull dir, la xarxa per a la conservació de la natura té molt a dir amb tot aquest tema i té molt coneixement també del territori. Ja no parlem de vosaltres. I és que ja està clar, ho heu dit abans, aviam qui coneixerà millor el territori que no pas vosaltres. Vull dir, és que és del gènere absurd no pensar-ho. S'ha d'unar tot això. Heu de mirar d'aglutinar tot aquest discurs que ara està una mica inconex
per començar, diguéssim, a exigir. És que ho hem d'exigir, s'ha de fer aquest pla d'ordenació. I escolta, no podem permetre pressió sobre territoris rústics quan no tenim pressió sobre territoris construïts. Escolteu, primer els construïts, primer les infraestructures, que en seguida la resposta que et donen és no n'hi haurà prou. I jo dic, escolta, jo no li dic que no n'hi hagi prou. Jo li dic, comenci per aquí i veurem el que li falta. I quan veiem el que li falta, doncs llavors negociarem on posar el que li falta. Però escolta, comenci per aquí. Llavors, què passa? Que és més senzill. És més senzill agafar i deixar a mans de les iniciatives privades d'aquest tema que resulta que aprofitar cobrir el Segarra-Garrigues, perquè resulta que cobrir el canal o el canal d'Urgell, o resulta que, clar, ostres, és que hem de canviar la normativa i hem de canviar el protocol de contracte amb l'entitat que custodia el canal. Bé, escolta, és fàcil, perquè això és una feina de despatx i trinxar el país, aviam si ens entenem. Per tant, no hi ha excusa. Hi ha arguments. Bé, escolta, vostè pot dir l'argument que vulgui, però no són excuses. No n'hi ha. No són excusables. Es pot fer. Si es vol, es pot. Jo penso que aquesta és una miqueta el que caldria, diguéssim, anar aunant. Bé, doncs jo, no sé, aquí, Joan, no sé... Sí, doncs deixem... Sabeu que ens podeu contactar, jo estic obert a qualsevol cosa que vulgueu. Deixem-ho aquí, emplacem-nos a treballar conjuntament i bé, molt bé, molt bona la jornada, molt bona els inputs d'informació que hem rebut. Crec que tots ens ajudarà a estar més situats i, novament, donar gràcies a tots els assistents, que hem sigut molts, i sobretot donar gràcies a l'Eduard Forró i Jaume Pedrós com a membre de la Unió de Pagesos, però a l'Eduard, doncs, moltes gràcies per la informació donada i emplaçar-nos a les properes xerrades que haurem d'anar fent, sense dubte, com a Unió de Pagesos per anar estenent informació. Vinga, moltes gràcies a tots. Bona nit. Perfecte. Bona nit. Bona nit. Bona nit.